Què passa, Un nou vídeo, sí senyors, avui tocava. I avui què fem? Tornem a pescar. T'haig de dir, si has arribat a aquest vídeo pel títol, no té res a veure. Avui farem física quàntica. No, tampoc, anirem a pescar un altre cop. Amb qui? Amb l'Opau. Avui què? Avui a pescar més caïs. Avui anem directes al calamar, diuen. I qui més tenim de tripulació? Atenció al nou integrant que portem avui. L'Arnau! Digues alguna cosa, tu, que això és un vídeo. Bon dia. Bon dia, és per la tarda, tio, tu vas bé. Qui més tenim per aquí? A veure... Com va? El coneixeu o no? No sé si m'ho reconeixerà, no? Jo espero que sí, ell és el que en sap. Nosaltres no en sabem, però ell en sap. I qui més? Lo Peris. Bones. Jo me'n vaig directament amb el Sensei. Sensei, avui què? Avui què farem? Avui, pues, un poc de microjigging i calamars, no? Sí. Sin intenció. L'altre dia vam pescar calamars, no? Avui, pa aquí innovar. I avui tenim en cazacubo, també. Però res, anem a encendre motors i de més i ens anem cap allà, vale? Ara hem mogut anar uns 25-30 metres. Mola fer així amb la mà, Avui us explico una cosa molt guapa que he pres. «25 metres, vale. Està ple de tinta, cabrón. Hem arribat a puesto, semblava que no feia vent, però fa vent, però no fa tant com l'altre dia. I aquests ja estan aquí tots flipats. En Pau ja està amb el calamar, amb una potra s'ha muntat de tot. L'Arnau m'ha de preparar aquí per ficar-li el jig, perquè el jig sol meu no pesca, i ha de tallar això en trossets petits. I en Peris també està aquí ja, l'Arnau està aquí no fot res, i el Sensei, i d'oi. Què? Primeres sensacions? Pues molt de vent, un poc massa ràpid, però bueno, jo crec que avui anirà bé. Sí. Toma, Peris, tot teu. Què tinc que fer? I què vol dir... obrir carretes? Ja. Amb l'aigua, no? Mira. Bicharraco del señor Pérez. I com me l'agafo, Miquel, s'està anant, Ja està, tio. Te fallo ese filato, pa. Se li ha mollat tot, tio. Bravo, Pau! Arnau, bravo, Pau. Estamos aquí grabando un minuto. Un dedo la camiseta. Ja, solta l'aigua. Sí, però... Quin Pau! Jo us foto això. Això és un jig. Ells van amb les poteres aquestes dels pajaritos. Vull dir cardo això. Però això com no pesca per si sol, realment sí. Jo agafo, li cardo un tros de sípia. En compte de menjar-me la sípia, que és bona, agafo, li cardo aquí, i això se'n va a l'aigua, Tonyina! Tu què? No ho sé. Ha d'haver un puntet vermell a baix. Tu, que és tope de totxo. Mira la punta com es doblega, tu. Tope de heavy, Uah, xaval! Tu no puc. Arnau, m'ajudes? Of course. Mira, un peix rosa d'aquells, tio. Que guapo, mira-ho. Això el Epa, me'n vaig. Fiques el peix a prop de l'objectiu i tu et fiques lluny, i sembla que sigui tope de totxo. Vale. Jo no sé fer això. Tranquil, està bé. I a l'aigua. Però mira. Sí, no m'has tallat, estàs gravant encara. Sí,
estem fent una remuntada, no, se'n deia? Però no parla! Ara que tinc igual. Estem fent una remuntada o què collons és això? No va, doncs si fico en un altre lloc. Està guapíssim, eh? Tu! Mireu quin tacote, tio! Això són jureles, no? O verderols. O calamars. O calamars, 25 metres justos, eh? Tu, Pau, què portes, tio? No sé, tío, un monstruo de río. Tu. Està guapo o no? Tira o no tira? No tire. Sensacions, Tiremos, explica'ns. Uf, mira'l. Guau, xaval. Una sípia. Una sèpia. Epa, què va? És un xopo de merda, tio. Si se'n va l'aigua, tio, si no em mulla la càmera. A l'aigua, Aigua. Espera. Ah, bueno. ¿Sí o no? Porta. Tira. Epa. Va. Sí. Adeu. Altre, Pau. Un altre. Tu peatotxo. Perquè és un pop, Tu. No puc. Estic gravant, no puc fer parar-te el celebre, tio. Furtat la mateixa. Hòstia puta, això és molt complicat, eh? Tu, Arnau, fica't a l'altre costat. O t'he agafat això. Canta vas, Arnau. No te pensar a l'aigua. Tu, això sí que és totxo, eh? Això sí que és totxo, eh? Molt totxo, Molt totxo, eh? Uah, xaval. Però tu. No t'has estirat o què? No és un pop de merda. Tu. Mira com queixa la càmera de canya, tu. Ido, portes una pedra? Aguata, tio. Tu, la penya s'està avorrint aquí en el vídeo, eh? Tu, sí. És un megapop. És un ultra hiper megapop. Ah, la puta. Tu, Arnau. No, està por ahí. També s'anirà a l'aigua. No? No sé, Sí, aquest sí que és més gran, eh? Tu. Està viu, eh? Guata. Tu, s'anirà per l'imbornal. Miquel! Ullo! Ullo, tu! Mira el puta, tío. Déu meu. Que no està gravant. I és més petit que el meu. Molt més petit. Miquel, un pol més petit que el que he pescat jo. No em gravi, que estic fumant, tio. Un pupet. Mira quin pupet. Ai, cuchi, quina coseta. Mira quina coseta que se'n va a l'aigua. Tu creix, que l'any que ve et vinc a buscar, eh? Que al revés, la que tens al... Estàs gravant. Estàs gravant, Arnau? Bueno, Fran, a veure, explica'ns com va el tema. El tema està xunga, però explicaré una cosa que vaig aprendre de la pesca. Mira, en el món de la pesca recreatiu, el peix va de quilo en quilo, o sigui, de mig quilo en mig quilo. És a dir, si tu pesques un peix de 100 grams, és mig quilo, vale? I si pesques un peix, per exemple, d'un quilo, són 2 quilos, vale? Com es medeixen, el tema del pes. I després hi ha una altra cosa, les mides, vale? Les mides es medeixen amb el braç, a braces, però la mà no compta. O sigui, és a dir, si tu pesques una sardina d'aquest tamany, la poses aquí i fas d'aquí fins a final dels dits. La sardina era així, saps què vull dir? I és això. I després el tema dels números. Un és 3. Llavors, si pesques un peix, has dit que has pescat 3. Vale? Vale, ja sabeu coses de la pesca, com va. Bueno, nois, ara aquí estem amb en Pau. Diu hola, Pau. Hola, Arnau. Bueno, i ara anirem a fer una miqueta el curri, vale? Que ja són les 6. Vinga, nois. Un poc més fort perquè ha tornat a sonar. Més fort.
Digues alguna cosa, Peris, tio. Explica què està passant. Estem pescant calamars amb una canya i una merdeta que nada com si fos un peix. A veure, què porta en Pau, apropa't. Pero esto pide tocho, ¿no? Mireu quin calamar. Oh! I ara, sabeu com el mata? Au. Oh! Què vols, Miquel? Pues jo faria la volta i tornaria a passar cap allà. Tu, un altre o què? L'altre. Esto pedatotxo aquest, no? Tú, pero es enorme este calamar. Guata, tio. Mira. A veure, on està? Allà. Mita'l allà. Tu, Arnau, acerta, No pel de baix. Vols que faci jo, Arnau? Sí, deixa-li el Miquel, porfa. Tu, Miquel, tio, explica'ns coses, sensei. És Miquel. What, xaval? Fuà, tio. Ja sabeu, és mig metro de... Ja he de treure el pato fora. Que és tocho, Jo no parlaré. Tu parla, digues coses, que això acaba. Ei, aquí s'acaba el vídeo. Si heu arribat aquí, gràcies. Si no, us ho heu perdut. Recordeu en deixar comentaris qualsevol merda. Totes les merdes que fiqueu a comentaris són bones. Sempre. Per exemple, el títol del següent vídeo i tal. Dir-vos que hem pescat. Hem pescat 27 calamars, Més o menys. 4 pàgres, 4 pagres, 6 pops 6 pops i 3 cipis, no? i 3 sípies i els tamanys, sobretot els tamanys. Fins al colze. Del final de la mà fins al colze. Tope de totxos. Així que adeu-siau. Vagi bé. Mira aquells dos, segueixen aquí. Peris, acomiada't, digues alguna cosa.